Després d'anys de peticions, els veïns de la Llosa de Ranes han aconseguit que l'Ajuntament gestioni la posada en funcionament d'unes classes d'anglès per a adults i per a xiquets que no suposen el desplaçament dels veïns del poble per poder assistir al curs, ni tan sols per examinar-se, ja que l'empresa Aula Abierta ofereix la formació necessària per a obtenir el títol oficial de Cambridge. Des de la regidoria d'Educació el que s'ha fet és detectar un interès que hi havia per part de la població, que o bé a la regidora o a mi mateixa o altres regidors ens han fet el comentari que podrien estar interessats en participar i en fer una sèrie de grups per a millorar els nivells d'anglès, i el que hem pogut contactar és una empresa, Aula Oberta, que està ofertant la possibilitat de fer grups reduïts per a, al llarg de tot un curs, preparar a la gent per a millorar el seu nivell d'anglès i fins i tot, si la gent vol, per a presentar-se als exàmens de Cambridge, exàmens que es farien en la mateixa població. Amb la qual cosa el que fem és possibilitar fer grups per a millorar el teu nivell d'anglès i al mateix temps sense tindre que desplaçar-te des de les instal·lacions de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes, que la gent pugui presentar-se a aquests propis exàmens. Amb una matrícula anual de 15 euros i 28 euros al mes, els que vulguin aprendre anglès no tenen excusa, així que tenen fins al dia 28 per a presentar la seva matrícula, ja que les classes començaran en octubre. Pel que fa a la metodologia de treball, des de l'acadèmia asseguren que els exàmens no seran teòrics perquè centren en la competència lingüística i la capacitat real de comunicació que té l'alumne. Una vegada finalitzat el curs, els estudiants podran presentar-se a les proves per a obtenir el títol oficial de Cambridge.